Bona tarda. Bé, m'agradaria abans de tot compartir o anunciar-vos que compartiré amb vosaltres un petit truc de màgia. Aquí tinc un petit pot de pintura, de color, i un petit pinzell. Imagineu-vos que aquesta paret que tinc al darrere sense pintar ocupa tot el teatre, tota aquesta sala. Jo us asseguro que si fa anys m'haguessin dit la pots pintar tu sol amb aquesta quantitat de pintura, jo hagués dit que no, com dicta el sentit comú. Però m'ha costat 10 anys, una mica més de 10 anys, saber que realment ho puc fer i ho podeu fer tots i cadascun de vosaltres si us ho proposeu. He trigat una mica a aprendre-ho, al final us explico el truc, i he trigat també 10 anys a aprendre que tenia raó el degà de la meva universitat quan el primer dia de classe ens va dir el món i la vida és molt millor del que us volen fer creure. Perquè me n'adonés que aquell home tenia raó, que el món no era una merda, que de tot en tenia la culpa la societat, que de tot tenien la culpa els altres, que ningú, ni molt menys jo, podria arreglar mai el món, van haver de passar, com us dic, uns quants anys. Jo era un jove normal, de Barcelona. Si li pregunteu al meu pare us dirà que món normal no he sigut mai, però bueno, feia la meva, anava fent. Treballava de dilluns a divendres com a periodista econòmic, en una revista d'importació i exportació, i els caps de setmana treballava com a relacions públiques en el local d'un futbolista molt, molt conegut, del Barça, per si de cas. Vaig entrar en una agència de viatges, tenia unes vacances, i em van convèncer d'agafar un viatge que estava molt bé de preu a l'Índia. L'Índia, sens dubte, era el país que menys m'atreia, quasi, per fer unes vacances, però vaig pensar que estava bé de preu i bueno, que l'agafaria. Realment, per mi, aquell país era un gran desconegut, un país meravellós, amb un gran folklore, amb moltes llengües, amb un patrimoni fantàstic, meravellós, realment, però un país també amb moltíssima, moltíssima pobresa. Un país en el qual dels 1.100 milions d'habitants, pràcticament la meitat viu en l'extrema pobresa. Una pobresa, a més, que n'és un gran exponent la ciutat de Bombai, que és la ciutat que més em va impactar. Una ciutat amb 20 milions d'habitants, on pràcticament la meitat de la població viu amb menys d'un dòlar al dia, vivint en unes zones que són els slums, unes zones de barraques, privats dels seus drets més fonamentals, un país que, d'altra banda, amb grans contradiccions, perquè va ratificar en el seu dia la Declaració Universal dels Drets Humans, i un país que a mi realment m'estava colpint moltíssim per tota la pobresa que estava veient. Si bé diuen aquella frase de la curiositat mata el gato, no? Jo sempre penso que potser va matar el gat però va salvar l'home, que seria dels grans invents i de grans avenços que ha donat la humanitat si no fos per una mica l'interès i la curiositat que hem tingut en anar una mica més enllà, en saber una mica més. No? Aquella curiositat va ser la que va fer que en un trajecte que feia de museus a la ciutat de Bombai li digués al taxista que em parés en una, ciutat, en una zona de barraques, que volia baixar, volia veure. L'atzar va fer que topés amb una nena que tindria uns 7-8 anys i que em va ensenyar a casa seva, em va ensenyar la zona on vivia. Li vaig preguntar, innocentment, aleshores, una pregunta molt estúpida per part meva, però des de la ignorància, si anava a l'escola. Realment em va mirar una mica amb cara estranyada, perquè un menor, als slums de Bombai, si no té l'opció d'anar a l'escola, de rebre una educació, té tres opcions de futur. La primera, que seria la més suau, seria la de recollir escombraries amb les seves famílies per després revendre-la a empreses de reciclatge. La segona, la prostitució, amb edats de 2, 3 i 4 anys. Ho he dit bé, amb edats de 2, 3 i 4 anys. Segons l'entitat ECPAT Internacional, per exemple, que és una de les més fiables en matèria contra l'explotació infantil, fa dos anys, només en un any, més de 8.000 menors van ser portades o venudes pels seus propis pares del Nepal per ser dutes a Bombai
a treballar en la prostitució. Si això anem sumant altres menors d'altres zones de la Índia i de països colindants, imagineu-vos la de milers i milers i milers de menors que tenim anualment sent explotats a Bombai. La tercera opció és dependre d'unes màfies que els obliguen a pidolar, a demanar diners a la porta d'hotels de 5 estrelles o a zones concretes de Bombai, i moltes vegades, perquè facin més pena, els hi arriben a amputar les extremitats o a cremar la cara amb àcid. Vaig tornar a l'hotel, esgarrifat, i amb una sensació de que m'havien pres el pèl, de que no era veritat allò que m'havia mostrat aquell aparell que tenim tots a casa i que es diu televisor, que ens diuen que hi ha un primer món i un tercer món. El món és un mateix, és un sol, i som planetaris. Tots som planetaris. Jo tinc un amic que sempre diu: ostres, si ara vinguessin d'un altre planeta a atacar-nos, ho tindrien molt fàcil, perquè dirien: ostres, en el planeta aquest que es diu planeta Terra estan tots dividits, no fa falta que fem res, ho tindrem fàcil, no? I allà me'n vaig adonar de que no som éssers humans si no veiem d'alguna manera el nostre veí o el nostre germà de la mateixa manera que veiem el ciutadà de Bombai o el ciutadà de Nigèria o el ciutadà de les faveles de Rio, no? Això ho vaig tenir molt clar, molt clar, molt clar, molt clar. Era com si d'alguna manera m'haguessin pres el pèl. Amb aquest sentiment de que no hi ha nosaltres i ells, sinó que tots som nosaltres, és amb el que jo m'estava quedant. I aquests dies, a més, s'està parlant molt, no?, d'ells i nosaltres, ells i nosaltres. Això és mentira, no us ho cregueu. Som nosaltres, som tots companys de planeta. Això és el que som. I la nostra naturalesa és portar-nos bé. I hi ha molta més gent bona que gent dolenta. Però segueixo en el relat perquè vaig trigar encara una mica més de temps per descobrir-ho. Vaig voler contactar amb una organització local, perquè em negava anar-me'n de la Índia, i em quedava un dia només de viatge, sense entrar en contacte amb algú d'aquell nosaltres, d'aquella família planetària que estigués fent alguna cosa per canviar la situació. Em van convidar a visitar un petit orfenat que estava als afores de la ciutat, un orfenat amb 40 nens que imagineu-vos quin passat arrossegaven, amb tot el que us he comentat fa una estona. Uns nens que van canviar no solament el meu destí, sinó també el destí de milers i milers de persones anys després. I vaig fer el que crec que havia de fer responent als valors que em corresponen com a ésser humà, que va ser tornar a Barcelona, deixar la meva feina, vendre un pis que estava pagant amb hipoteca i tornar a l'orfenat de Bombai per vetllar la resta de la meva vida per aquell centre amb 40 menors. Els primers temps a Bombai, com us podeu imaginar, van ser difícils per un jove que ho tenia absolutament tot a Barcelona. Començar a viure en una barraca, sense llum elèctrica, sense aigua, amb mil malalties, amb malària, amb dengue, amb sarna. Per cert, això de que sarna con gusto no pica, no és cert. Va ser realment complicat, però em vaig aferrar a 40 mestres que em van ensenyar les lliçons més grans d'aquesta vida, no? el sentit de l'agraïment, el donar les gràcies, coses que a vegades oblidem i que són realment molt i molt i molt importants. Aquells temps, mica en mica, anàvem creixent, les classes les fèiem en un petit garatge, cada vegada hi havia més nens de la zona que volien rebre també classes a l'orfenat, encara que no hi visquessin. I va arribar un dia on, com era de preveure d'alguna manera, algunes màfies que treballaven a la ciutat els hi va començar a no fer tanta gràcia que d'alguna manera, en paraules literals d'ells, els hi traguéssim mercaderia. Això va implicar que primer rebés unes amenaces de mort, que jo em vaig prendre pràcticament en broma, fins que van incendiar la casa on vivia, fins que dos dies després van incendiar també l'oficina. I allò em va reconciliar novament amb el que realment sóc
i amb el que realment som absolutament tots nosaltres. Lògicament tenia por, seria inhumà si no hagués tingut por. Lògicament estava preocupat pel meu pare, estava preocupat pels meus, estava preocupat pel projecte fins i tot. Allà me'n vaig adonar que ningú ha de ser imprescindible enlloc, i si ho és que està molt mal plantejat el projecte. Però vaig tenir clar que si me n'anava en qualsevol moment, la meva vida ja hagués tingut un sentit, no? Quan m'havien convidat a aquesta TED, no? Dient-me doncs, que la meva, el centre del que parlaria seria l'humanisme, vaig buscar el significat ràpidament, no? I el primer que em sortia era moviment de renovació dels estudis clàssics que arrelen la literatura italiana. Dic, aquest no crec que sigui pel que m'han convidat. El segon, conjunt de doctrines i actituds pròpies dels humanistes del Renaixement. Dic, cony, tan antic no sóc. I el tercer, tendència a considerar l'ésser humà com el valor suprem. I allà realment, en aquest moment tan decisiu d'aquests més de 10 anys de Sonrises de Bombay, on sabia que d'alguna manera me'n podia anar, vaig entendre que si me n'anava, la meva vida, la meva experiència per aquest món, ja hagués tingut un sentit. Perquè gràcies al meu pas per aquest planeta, per aquesta terra o per aquesta vida, hagués generat que altres persones, gràcies a mi, fossin més felices. I això és el que em proposo des d'aquell dia, cada dia, i us convido que ho feu. Aneu-vos a dormir preguntant-vos: hi ha algú en el món avui més feliç gràcies a mi? I que els que tingueu empreses també ho feu. La meva empresa, gràcies a la meva empresa, el món és un lloc millor. I que ho feu constantment i que ho recordeu, perquè crec que aquesta és la finalitat de l'ésser humà. No som res si no ens donem als altres. Què és un Stradivarius, sinó una peça de fusta amb unes quantes cordes? Quan té un valor i té un sentit és quan regala una música a una audiència. I crec que d'alguna manera els éssers humans són instruments d'amor que ens hem de donar, hem de regalar constantment a una audiència que són la resta de companys de planeta. Un dels altres descobriments més grans ha estat, vam construir una escola que actualment fa que altres projectes siguin totalment autosuficients, i un dels grans descobriments que he fet en aquest camí ha estat descobrir com altres persones, companys de planeta, s'han anat sumant en aquest projecte, no? Mica en mica, s'han contagiat, o no s'han contagiat, simplement han fet florir, o els hi ha florit el que és, la bondat, el que tots tenim a dins, i que predomina, sens dubte, en aquest món. Tenim projectes, actualment Sonrises de Bombay, projectes educatius, projectes de salut, projectes nutricionals per tots els nens que es beneficien dels projectes acadèmics. També tenim molts projectes, contem d'emprenedoria, no? Creació de cooperatives de dones perquè elles mateixes puguin ser autosuficients i puguin crear les seves línies de negoci. I això ho fem també gràcies a altres persones que s'han anat sumant, que col·laboren amb nosaltres, que ens donen suport, i mica en mica aquesta família pot anar creixent, no? Realment és un dels grans descobriments que s'ha pogut fer, que he pogut fer personalment, i la sort que he tingut de compartir amb tantes i tantes persones i seguir compartint aquest camí que és Sonrises de Bombay. Sonrises de Bombay, que va començar amb un sonat que se'n va anar a l'Índia, que sense tenir ni idea aleshores de cooperació internacional, sense saber res de gestió d'ONGs, sabent que ell mateix era el principal obstacle i que s'havia de formar i s'havia de reciclar, i mica en mica havia de contagiar d'aquella passió als altres, a dia d'avui s'ha convertit en una organització de la qual s'han beneficiat més de 8.000 persones dels slams de Bombay, que dona feina a més de 150 persones del país, i que segueix amb molts somnis de que algun dia pugui existir un Bombay lliure de pobresa i d'injustícia social. I jo estic convençut, que entre tots, si ens ho proposem realment, el món al final serà un lloc molt millor, molt millor. Gandhi sempre deia que si malgrat les guerres que hi ha, els explosius, les armes, la humanitat segueix viva, és que la bondat triomfa sobre la maldat, absolutament sempre. I Gandhi deia també: sigues tu el canvi que vols en el món. Per tant, el que està molt clar és que jo podia haver arribat fa més de 10 anys a Bombay
i pensar que no arreglaria absolutament res. I lògicament no he canviat el món. Però sí que em vaig animar amb la petita quantitat de pintura que em corresponia a pintar la meva part. Gràcies a això, aquest fet individual, més de 8.000 persones a dia d'avui se n'han beneficiat i segueixen pintant. I segueixen pintant sols, i segueixen pintant al marge fins i tot de que jo pinti o no pinti. Per tant, jo us demanaria que sempre que pugueu aportar una mica més en aquest món, i el sentit comú ens diu moltes vegades com fer-ho, pinteu, pinteu, perquè si cadascú pinta la seva part, al final de tot, la paret del món serà de color. Gràcies i bona tarda.